Jo també li volia preguntar, no ho he vist, però segur que ho té en el seu pensament, em podria confirmar avui si continuen portant el procés, el programa de retorn de cabal del riu Ter? Continuaran aquell programa que hi havia, aquell compromís amb les comarques gironines de l'anterior conseller, en què el 2015 s'havia acabat aquest procés de retorn de l'aigua al cabal del Ter? M'agradaria que també que ens pogués, perquè jo no he vist quines, ni en el seu programa tampoc he vist quines actuacions es portaven.